Al Mediterrani hi habiten diferents espècies de cetacis. Una de les més emblemàtiques és el dofí molar. La seva distribució, més costanera que la d'altres dofins, ha fet que aquests animals hagin estat ben coneguts per l'home des de l'antiguitat. Actualment, aquesta espècie és una de les més amenaçades a les nostres costes i una de les que ha patit una davallada més forta en els darrers 60 anys. No obstant, una de les estratègies més efectives per a la conservació d'espècies i hàbitats del medi marí és l'establiment d'àrees marines protegides, que són considerades com una eina de gran importància per a la conservació de la biodiversitat. La presència de dofí molar associada a àrees marines protegides és força comú i està sent cada cop més estudiada per tal d'implementar mesures de gestió que puguin ajudar a la conservació de l'espècie. Aquest és el cas de les Illes Medes, una àrea marina protegida formada per un arxipèlag de 7 illots que es troba situada al bell mig del Mediterrani nord-occidental, a la comarca catalana del Baix Empordà. La protecció d'aquesta zona es va iniciar el 1983 i actualment forma part del Parc Natural del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter. El Parc Natural del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter és un espai protegit que engloba una part marina i una part terrestre a la zona del Baix Empordà, en el qual els objectius principals és la protecció de la biodiversitat i dels ecosistemes naturals a través d'una exhibició també del seu patrimoni des d'un turisme sostenible. Bàsicament, la feina que fem des del parc consisteix en crear coneixement, en saber quina és la dinàmica d'aquestes poblacions a protegir i veure com poden afectar les accions humanes que es porten a terme de cara a regular-les per tal de fer compatible aquestes activitats humanes amb la conservació dels fons marins. Tot i que la informació que existia sobre la presència de dofins a les Illes Medes i a la costa del Montgrí era escassa, molts albiraments oportunístics, realitzats per entitats locals, particulars, grups d'immersió o pescadors, feien sospitar que la relació o l'ús que aquests animals fan de l'àrea va més enllà de ser una zona de pas. Clar, quan anaves per anar a llevar, te venien aquests animals, ja els senties que bufaven quan ja veies les aletes i ara comencem a tirar fort, que si no agafarem cap peix. Abans les xarxes de cotó eren molt delicades. Clar, una xarxa que no era tan forta com la que hi ha ara. Esclar, es trencaven molt més fàcilment. Quan un dofí t'entrava, quan tenies el peix encerclat, que el tenies ja tancat, els dofins entraven a dins i no els costava, amb aquell morro que tenen, no els costava gens de ficar-se a dins. Llavors es menjaven tot el peix. Des del més o menys del 2003 o el 2004 es veiem un cop a l'any, no? I fa 2 o 3 anys, més o menys, que cada vegada més sovint, bueno, hi ha més avistaments. I mai n'havia vist de dofins fins a l'any 2003-2004, com diu Hugo, que vam començar a veure i els veiem com un cop per temporada, o sigui, no, era la sensació de la temporada. I a base dels anys, jo suposo que deu ser per l'acumulació o perquè cada vegada hi ha més peix a la reserva i s'estén, que els dofins estan acostant-se més i els avistaments els albiraments són cada vegada més continus. Per tal d'analitzar la presència estacional del dofí molar a la zona, l'entitat de conservació del medi marí Submont ha dut a terme un estudi de seguiment dels dofins mitjançant tècniques d'acústica passiva. S'han utilitzat uns detectors dels sons que emeten els dofins, anomenats tipots. Són registradors preparats per realitzar seguiments estàtics i deteccions de dofins i altres cetacis, a través del reconeixement dels trens de clics que aquests animals utilitzen durant la seva col·localització. Un sistema d'emissió de so que fan servir per la detecció de la presa, per comunicar-se o orientar-se. Es va dur a terme un programa de seguiment acústic des del gener del 2009 fins al gener del 2010, per tant un any natural, fent servir la versió 5 dels tipots que es van posar en 2 boies exteriors del límit de l'àrea protegida de les Illes Medes, a una fondària de 18 i 25 metres respectivament, sobre un fons de 60 metres de fondària. D'aquesta forma, els enregistradors estaven situats a més o menys 0,2 i 0,5 milles nàutiques de l'illot més exterior de l'àrea,
amb una distància entre cada aparell de mitja milla nàutica. El rang de detecció dels clics va ser assumit en 500 metres per cada aparell. Les dades són descarregades i després posteriorment interpretades amb aquest programa, que el que fa és identificar els diferents trens de clics que emeten els dofins i els interpreta. Així, a través de l'anàlisi posterior de les dades, el que podem trobar és el patró estacional, podem conèixer el patró estacional, la taxa contraanual i el comportament enregistrat per aquests aparells. Això vol dir que podem saber quan van a l'àrea, per què la utilitza i en quins períodes. Després d'un any els resultats han estat molt bons. L'estudi ens ha permès conèixer que hi ha una presència regular de dofí molar a l'àrea de les Illes Medes i que a més fan servir aquesta àrea com a zona d'alimentació. D'altra banda, el projecte ens ha permès conèixer la presència estacional dels dofins a l'àrea i tenen una estacionalitat molt marcada, amb una presència a l'hivern més important que a l'estiu, igual que amb una presència durant un període nocturn més important que durant el període diürn. El fet de tenir aquest coneixement o aquestes dades que potser no es sabien abans, realment ha influït a poder afegir tota aquesta informació o poder inclús donar un valor afegit al parc natural a nivell turístic, a nivell educatiu, a nivell de les escoles i poder donar un altre punt més a nivell de divulgació del parc natural, afegir temes de sensibilització social, com podria ser el comportament d'una embarcació a l'hora de fer un albirament de cetacis, quin és el comportament que ha de tenir. Crec que això li dona un valor afegit que des del parc natural, lògicament, aplicarem en un futur a nivell de coneixement dels centres d'immersió, que moltes vegades són ells mateixos els que ens avisen quan es veuen cetacis a les zones, inclús els escolars que estan estudiant els fons marins, poder dir una espècie que és atractiva és un valor important a tenir en compte. El dofí amb l'home, jo crec que el dofí és un animal a part, que l'home li té molt de carinyo i sempre veure dofins sempre és per moltes persones és un somni. Arribar a veure dofins amb el seu medi natural, vull dir que sense que estigui tancat en un zoo o un delfinari, crec que sí, això és boníssim. Boníssim per tots nosaltres. Els resultats d'aquest estudi han obert una porta important en la gestió del recentment declarat Parc Natural del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter. D'una banda, s'ha reforçat el paper de l'àrea en la conservació d'aquest tipus d'espècies i de l'altra, s'ha mostrat l'efectivitat de les tècniques acústiques en el seguiment dels cetacis.